Quan arriben les festes majors d'estiu, tenim ganes de passar-ho bé, però fa molta calor. Fa molta calor. La calor ha vingut de cop. Aparta. Que fa molta calor. Aparta, home. Fa tanta calor que volem una cosa refrescant. Volem aigua. Volem aigua. Volem diversió. Aquest estiu, amb la calor, arriba Aquafesta, l'espectacle més ecorefrescant dels Més Tomàquet. A les festes majors d'estiu volem ballar, saltar, riure i passar-ho bé amb un bon espectacle. Però fa molta calor i volem aigua. Als Més Tomàquet t'ho posem fàcil. Amb la mateixa aigua que gastaríem amb una dutxa de 5 minuts, fem un espectacle per ballar-se de riure, per remullar-se de festa. Porta banyador. La festa sobre la bogeria, la xerinola. Marxem amb la festa a sobre i esperem veure'ns ben aviat.